Els cans s'han convertit en l'animal de companyia per excel·lència. Són fidels, lleials, carinyosos. Prova d'això és na Carlyle, aquí en el nostre plató. És el millor amigo de l'home, però en realitat, Tomàs, sabem l'origen del cans? És a dir, tenim una idea propera? Sí, és una bona pregunta. De fet, és una pregunta que ens hem fet des de fa molt de temps. I avui en dia ja tenim una resposta en això. Una resposta bastant propera. No la diguis encara. Mira, de fet, és un tema tan desconegut que ho han demanat a la gent del carrer. Escolta'm les respostes i després dona'm una explicació en aquesta pregunta. Mira, escolta. No sé, no te sabria dir. No sé d'on venen. Ostres, quina pregunta. Pista? Me dones? Puede ser del lobo. No en tinc ni idea. No en tinc ni idea. No tengo ni idea, pero creo que vienen del lobo, ¿no? Del lloc. Ah, doncs mira, no ho sabia. Sempre esperen que a casa anava. Són molt sensibles a les penes i les alegries dels familiars o del qui tingui, no? Vull dir, qui el cuidi, això. Que són fidels, això sí, carinyosos també. Mucho conocimiento, son muy fieles, son muy fieles, y cuando le das, te responde. Si le das bienestar, le das mimo, le das todo, ellos están siempre ahí. I educado, sempre estan al teu costat. Tant si estàs bé com si estàs mal, t'esperen a casa teva. Nos hacen compañía, están ahí para cualquier momento que los necesitemos, nunca se quejan, siempre tienen alegría. Vienen i te fan que t'arrosseguen el cap, això, per la cama del colçol, això, i te fan mimo. Respostes de la gent del carrer on escoltam molts de ni idea, no ho sé. Llop, tal vegada, llop. Hi ha una que ho han adivinat, que ha dit que és llop. I encara que sembli mentida, perquè com podem veure aquí tenim, i no hi són totes, una gran varietat morfològica dins els cans, totes les races de cans provenen del llop. Avui en dia sabem que el llop se va domesticar en una zona de lo que seria ara Europa. No sabem exactament on, però sabem que per Europa se va domesticar. Totes, fins i tot aquestes que dius, com pot ser, no? Les més petitones, el Yorkshire, el Pomerania, fins i tot. Tipo Pomerania, els pucs, totes les races provenen del llop. Això és una pregunta que mos feien. Podria ser que venguessin del llop i d'altres tipus de canis que se mesclassin amb el llop, però bueno, la genètica mos diu avui en dia que molt probablement totes venen del llop. Quan es va domesticar els cans per primera vegada, Tomàs? Mira, tenim diferents teories amb això. Si mirant les teories arqueològiques, poden dir que se va domesticar, les restes arqueològiques més antigues que tenim daten de fa uns 14.000 anys, més o manco. I les pintures fa uns 8.000 anys. Però bueno, podem dir que arqueològicament tenim datades en 14.000 anys, però sabem que va ser abans, això, per estudis genètics. I dèiem que probablement sigui algun punt entre fa 23.000 i 30.000 anys. És a dir, avui en dia fa molt de temps. Molt de temps. Ha donat temps a canviar d'un llop fins a un chihuahuita. Sens dubte, sens dubte. Així és. Si t'assembla, veiem el ca i el llop, i així podrem establir quines són les diferències i quines són les similituds. Anem a veure les imatges. Molt bé, això, per exemple, tenim... Home, res de veure aquí, eh? Ara a na Carlyle se li ha anat la pilota i s'ha posat nerviosa. Que agafis la piloteta, no passis pena. Agafa, vine. Un ca tranquil a plató és una garantia de seguretat. Molt bé. Aquí tenim un beagle, que és un típic ca domèstic, no?, i un llop. Si vos fixeu, les diferències són molt clares. La primera, com té les orelles? Per avall. Sí, com a caigudes. Igual que les té na Carlyle, que té les orelles molt caigudes. I el llop els té molt més puntegudes. Els llops són molt més grans, tenen el crani i el cervell també el tenen més gran que els cans. Els cans tenen el cervell més petit, encara que pensen que són més intel·ligents. Són més intel·ligents per unes coses i per una altra no tant. I a més el tamany cerebral no sempre vol dir que vulgui dir més intel·ligència. Però fixeu-vos, què té aquest? Tres colors diferents. El negre, el de color marró i també el blanc. Els llops tenen una capa molt més homogènia. Des del punt de vista del comportament, òbviament també són molt diferents, un llop i un ca. Res a veure. Res a veure. Conviure amb un llop és molt difícil, conviure amb un ca és molt més fàcil. Per què és tan fàcil conviure amb un ca? Doncs gràcies a aquesta domesticació hem arribat a tenir cans que són, com deien abans la gent que hem fet l'enquesta, molt sociables, volen jugar, volen estar amb nosaltres, són molt carinyosos, són molt afables, és a dir, són realment molt diferents. Són, de fet, el que nosaltres en deim neotènics. Què vol dir això? El que vol dir és que els llops joves tenen un comportament molt semblant en el ca adult. Per això tenen moltes ganes de jugar, etc.
Com saben totes aquestes coses? Pues, per exemple, amb aquest estudi, és un estudi clàssic. Això està fet en guineus. Val? Sí. I això és una guineu d'un genetista rus que s'anomena Belayev, que si vos fixeu és molt agressiva. Veus? Sí, li obren la porta, ara. Perquè és una guineu que té molta por a les persones, veus? Que mostra ses dents, no sabeu molt bé en el vídeo, però té ses orelles per amunt, té sa cua com molt arquejada perquè té por i està sent agressiu. Val. Pues aquest home el que va fer va ser mesclar guineus que tenien por a ses persones amb guineus que també tenien por a ses persones. I guineus que tenien poca por a ses persones amb guineus que tenien poca por a ses persones. Què passava al cap de molt poques generacions. Pues mira, si mos poden passar el següent vídeo, veureu exactament el que passa. Vale, aquí veiem el primer vídeo i ara començarà el segon vídeo. Això és una guineu. Un altre tipus, A què s'assembla aquesta guineu? És veritat que sembla... S'assembla un ca. Però totalment, com un husky, no? Té ses orelles molt més caigudes, molt sa coa, és molt més sociable, s'atraca sa persona. De fet, si deixéssim el vídeo més temps, veureu que se posa panxa a l'aire, que té ben llepat. De fet, mou sa coa igual que un ca. Igual que un ca. És a dir, el que sabem amb aquest estudi és que en molt poques generacions, probablement el llop va tornar en ses característiques físiques d'un ca. Què li passa a una Carlai, mare meva? La Carlai vol ser pilota. Avui, mira, la deixem anar i així ella anirà jugant a la pilota. Que jugui tranquil·la. I aquí veiem com ja no tenen por, com el comportament és pràcticament idèntic. I és una cosa molt important. El que sabem avui en dia, i això és una cosa que a ella li sorprendrà molt, és que els cans se varen domesticar a ells mateixos. Nosaltres sempre hem dit... No hi ha un home darrere... No, nosaltres hemos querido domesticar al perro y lo hemos cogido porque nos sirve... No és vera. El que sembla avui en dia, molt probablement, això és una teoria la més acceptada, és que el llop va decidir atracar-se a les persones perquè nosaltres teníem menjar. Quins llops pensau que s'atracarien a les persones? Els que tenien poca por. Perquè si tenien molta por a les persones, que normalment els llops, a pesar del que se'n pensa, té por a les persones, doncs aquests no s'atracaven. Quins s'atracaven? Els que tenien poca por. Per tant, en molt poques generacions d'aquests que tenien poca por, que estaven al costat de les persones, se varen anar mesclant. I que varen sortir ràpidament? Llops que tenien les orelles caigudes, com pot ser una Carlyle o com pot ser aquell Beagle que hem vist, que movien la coa, que s'atracaven a la gent, que deixaven de fer això que veiem aquí. Escolta, perquè això és molt gràfic, aquest so. Això és típic d'unes coses que hem perdut. Els llops udulen molt, fan això de... I els cans lladren. Però ja tant que ho fan, veritat? Però molt pocs. Molt pocs, eh? Els llops normalment udulen i lladren poc, i els cans el que fan és lladrar molt i udular molt poc. Ho solen fer quan veuen, per exemple, una ambulància, que no sé per què ho fan, i no poden anar. Imitació de so? Imitació podria ser. Però el que està clar és que una de les coses que han perdut és aquesta característica. Doncs val, aquests animals que lladraven molt, que tenien les orelles caigudes, que eren més amigables amb les persones, després varen dir, hombre, si és que damunt mos protegeixen, perquè són un poc territorials, mos ajuden a caçar, mos ajuden no sé què, aleshores després sí que nosaltres els vàrem agafar i varen dir, anem a crear un husky, anem a crear un chihuahua, anem a crear no sé què. Després ja va venir aquest per què no. Això és. Mira, Tomàs, tenim espectadors que sempre tenen curiositat respecte a les seves mascotes. Escoltem una de les consultes i després donant resposta. Mira, endavant. Voldria demanar a veure el senyor veterinari perquè els cans tenen les orelles per avall. Molt bé, veus? Mira, com de Carlai, era l'exemple gràfic. És una conseqüència de la domesticació, com hem vist en les guineus, i el que va passar és que, en general, com que tenen menys por, estan menys estressats. Els cans estan com a espècie, s'estressen menys que els llops. I això està lligat a una hormona que tots coneixeu, que és l'adrenalina. Doncs mireu, l'adrenalina, com que ells en tenen menys que els llops, el que fa és que està involucrada en el creixement del cartílag. I per això no té tanta força aquest cartílag per amunt i cauen les orelles. I de fet, si vos fixeu, que ho podreu veure les següents imatges que tenim d'altres espècies, és que a les cabres ha passat exactament el mateix. Això és una cabra domèstica. No té cap tipus d'estrès, aquesta cabra. No, això és una cabra domesticada. Però les cabres salvatges, quan tenen les orelles, les tenen per amunt. És a dir, si tenim un caca nostre que té les orelles per amunt, li estem donant mala vida? No exactament això, però sí que és vera que el nivell d'estrès a la llarg de la domesticació ha fet que en els animals domèstics se li caiguin les orelles. Increïble. Increïble, sí. Com a port mallorquí. Com a port mallorquí tampoc té cap tipus d'estrès. Si miram un porc senglar, com té les orelles? Per amunt. Mireu, aquí hi ha un porc senglar, com té les orelles? Per amunt. Com tenen les orelles tots els conills salvatges? Per amunt. Com la tenen alguns conills?
per avall, no? Vull dir, és el mateix, és dir, la domesticació fa que aquests canvis hormonals produeixin uns canvis físics i morfològics en l'animal domesticat, que són el que el podem identificar com un animal domèstic. Increïble, una capsa de sorpreses al món animal. Moltíssimes gràcies, Tomàs.